Si és que fas anys en aquests dies, sàpiga ser allò que convé, al ser fidel al nostre pare i seguir fent allò ben teu. Vida amb propòsit, content, camina, sigues exemple dels que et veiem, per rebre el premi que t'espera, se t'obrin portes al temps present. Si és que fas anys en aquests dies, sàpigues fer allò que convé, al ser fidel al nostre pare i seguir fent allò ben teu. Vida amb propòsit, content, camina, sigues exemple dels que et veiem, per rebre el premi que t'espera, se t'obrin portes al temps present. Per rebre el premi que t'espera, se t'obrin portes al temps present. ¿Cuántos años?